en primer lloc, m'agradaria saber quin ha estat el, el negoci, en quins termes s'ha produït aquest acord. Em, em pareix bé no? Que, que no estiga en les Corts Valencianes, crec que fa molt de temps que no hauria d'haver estat. Crec que al mateix temps que també hauria de deixar l'alcaldia de Novelda, o és que els ciutadans de Novelda són menys que la resta de ciutadans valencians? Per tant, les línies de Fabra van donant voltes segons a qui li pertoca i segons l'institució i segons el moment polític. Sempre està en aquest eh, ball, no? perquè avui se pren aquesta decisió i al mateix temps en Alacant eh, la senyora Lorente abandona provisionalment una gestió però continua sent diputada i continua cobrant de la Diputació d'Alacant